Alinea allí. No se sabe. Ves un guant. Estava al costat, sí, parlant i tot. Ves un guant. Estava al costat, sí, parlant i tot. Aquí està el de baix. Ja no cau, sí. Enric. Ja està. Vale. Ja no cau, sí. Enric. Ja està. Vale. Ja no cau, sí. Enric. Ja està. Vale. Ja no cau. Home! Continuem el seguiment en esta nit d'inici de la campanya electoral per a les eleccions del 20 de novembre amb el partit de Pujol, Bloc Coalició Compromís. Parlem amb el seu portaveu en el grup municipal en l'Ajuntament, Enric Esteve. Bona nit, Enric. Quin seria el missatge per a l'electorat en esta campanya electoral, en este inici, en vistes a què té que votar? Bona nit, Enric. Quin seria el missatge per a l'electorat en esta campanya electoral, en este inici, en vistes a què té que votar el votant del Bloc? El votant del Bloc indefugiblement té que votar... Este inici, en vistes a què té que votar el votant del Bloc? El votant del Bloc indefugiblement té que votar a Compromís Equo, que són els nostres representants. Com saben tots ja, el votant del Bloc indefugiblement té que votar a Compromís Equo, que són els nostres representants. Com saben tots ja, la coalició Compromís està formada per el Bloc Iniciativa Verds i ara ens ha afegit Equo, que són els nostres representants. Com saben tots ja, la coalició Compromís està formada per el Bloc Iniciativa Verds i ara ens ha afegit Equo, que són ecologistes, i això és la marca nostra amb la qual està formada per el Bloc Iniciativa Verds i ara ens ha afegit Equo, que són ecologistes, i això és la marca nostra amb la qual concurrim a les eleccions generals. Quina és la tasca per al Bloc en esta campanya electoral en estos 15 dies d'arribar a la ciutadania amb un missatge en clau valenciana? El missatge és molt clar. És a dir, si tenim en compte que on ha governat el Partit